Bé, bon dia a tothom. Us agraïm la presència en aquest acte i en especial a la presència del diputat del Parlament de Catalunya, els representants de l'Assemblea Nacional, Òmnium i Pacte pel Dret a Decidir i a les organitzacions polítiques que hi han estat convidades i que també els agraïm la seva presència. Aquest acte té com a objectiu, sota el títol molt eloqüent de diferents ritmes i un sol objectiu, plantejar la importància fonamental, estratègica, que el procés real que està vivint el Principat en la lluita per el dret a l'autodeterminació sigui recolzat per la resta dels països catalans. En aquest sentit, aquest acte, doncs, és significatiu perquè el que comporta la reivindicació del Principat és la mateixa que la que ha de dur a terme, i de fet ja du a terme, el País Valencià i les Illes, si tenim en compte els països catalans del sud. Aquest fet no és nou. Com bé recordeu, la reivindicació política nacional, i subratllo això de reivindicació política, entre nosaltres no és que sigui recent, de fet, però l'impuls més modern el tenim amb dos assaigs que tots vosaltres coneixeu, nosaltres els valencians, de Joan Fuster, i un any més tard, l'any 63, per bé que publicat a l'any 67, Els mallorquins, de Josep Melià. Aquestes dues obres d'alguna manera exposaven la necessitat que valencians i mallorquins i illencs s'acoblessin en el marc nacional català, però amb ritmes diferents. Aquest fet de diversos ritmes no vol dir que siguin ritmes aïllacionistes, sinó que siguin ritmes que coincideixin com a fita en la constitució d'una república federativa dels Països Catalans. És evident que l'assumpció de la cultura nacional és pràcticament assumida per quadres intel·lectuals, professionals, majoritàriament les forces polítiques, però el pas polític és un pas encara insegur. És per això que el País Valencià és fonamental que endegui aquest procés de dret a decidir, perquè suposa, per mi, una doble conseqüència. La primera, en l'aprofundiment de la consciència nacional del País Valencià, i la segona, la conseqüència que té això de cara a la confrontació amb l'Estat espanyol. En el sentit de que ja sabeu que des de l'Estat espanyol el País Valencià ha estat secularment colonitzat i, a més, amb una imatge d'allò que deien València Playa de Madrid. Això, de fet, és el que va qüestionar Joan Fuster, i per aquest motiu Fuster, aquest motiu d'oposició al nacionalisme espanyol, ja sabeu que va ser objecte de dos atemptats mai no aclarits. Igualment, en el fet de les illes,
No conec tan aprofundidament l'evolució del que se'n deia mallorquinisme polític, però també és evident que per una economia fonamentada en un turisme del tot qüestionable és important que les illes també plantin cara decididament políticament a l'estat espanyol, si més no, com a mínim per replantejar tot el seu model territorial i econòmic basat en aquesta falsa font de creixement que és el turisme de sol i platja. Per tant, el dret a l'autodeterminació no és una reivindicació parcial, sinó que és bàsicament una reivindicació política, i amb aquesta reivindicació es plantegen tots els altres objectius sectorials. Dic això perquè normalment es planteja una imatge de vegades que si amb el concert econòmic, en aquest cas el Principat, el tindria solucionat la viabilitat política. No és una qüestió economicista, és una qüestió estructural de decidir lliurement el nostre futur. I bé, no m'allargo més. Per aprofundir aquesta sessió i donar solidesa al lema que avui ens convoca, diferents ritmes i un sol objectiu, prendran la paraula en primer lloc Toni Infante, que és el coordinador de la plataforma de dret a decidir al País Valencià. Després continuarà Cristòfol Soler, representant de l'Assemblea Sobiranista de les Illes, i clourà la intervenció, l'acte Àngels Folch, en representació de l'Assemblea Nacional Catalana. Un cop hagin tingut lloc aquests parlaments, hi haurà el debat o el col·loqui o les preguntes que vulgueu plantejar als ponents. Moltes gràcies per la vostra assistència. Moltes gràcies. Bona vesprada, bona tarda. Una salutació en nom de la gent del País Valencià que representem a través de la plataforma per tratar de decidir del País Valencià. Jo intentaré sintetitzar tres qüestions molt bàsiques, però a la voluntat també després de poder aprofundir si n'hi ha preguntes, si n'hi ha voluntat, si teniu interès. Una, per què hem constituït la Confederació d'Entitats Soberanistes dels Països Catalans, tot i que després rebran més en aquest aspecte. La segona qüestió, i és on més m'estendré, és en explicar quina és la situació que vivim a hores d'ara al País Valencià, almenys des del nostre punt de vista. I la tercera, com no pot ser d'una altra mena, una sèrie de propostes que nosaltres estem llançant al conjunt de la nostra societat. La Confederació d'Entitats Soberanistes dels Països Catalans naix a València, precisament, com a voluntat d'aprofitar l'espenta de la mobilització que a diversos nivells s'estava donant a casa nostra. El procés independentista de Catalunya, per descomptat, però també les lluites per la democràcia i per fer fora el PP a nivell de País Valencià i la lluita per la defensa de la llengua que s'estava donant a les illes. Tres nivells de consciència, tres nivells de lluita, però totes coincidents enfront d'un enemic comú. Espanya, l'estat espanyol, espoliador, alienador, dominador i tot és allò que vulguem dir. Des d'aquest punt de vista, nosaltres pensàvem que si bé aquella vella idea que plantejava Joan Fuster, que enguany farà 25 anys de la seva mort i que va ser assumida per tota la gent que reconeguem de nació catalana, més enllà del nostre origen ètnic, cultural, geogràfic, etc., que avui tenia possibilitat de constituir-se en un present que garantís un futur de debò. Però no a partir simplement de les nostres identitats ni de la nostra història, sinó sobretot a partir d'un fet cabdal, i és la solidaritat de la gent que lluita en defensa dels interessos populars en cadascú dels nostres territoris. Si n'hi ha quelcom que està afirmant la vigència dels Països Catalans, és la solidaritat que tenim uns i altres en les nostres respectives lluites. Nosaltres, el dia 6,
a València, també farem al País Valencià, coses en contra de la judicialització de l'Artur Mas, d'Ortega, de Rigau, etc, etc. Perquè, com es diu aquí a Catalunya, això va de democràcia. Però això va de democràcia i va de països catalans també, de països catalans que volem exercir la plena democràcia enfront d'un estat demofòbic, un estat autòcrata, autoritari, etc, etc. I la Confederació naix precisament per a donar resposta, canalitzar situacions diverses, però en un mateix objectiu. I des d'aquest punt de vista anem fent coses, i jo crec que anem fent-les raonablement bé. Com estem vivint a hores d'ara al País Valencià? Jo sé que la imatge del País Valencià fins fa 4 dies era el que deia el company, aquestes platges per als turistes que venen a pixar-nos allà, i després la corrupció, una corrupció galopant en totes les estructures de governació. Bueno, però el País Valencià és alguna cosa més que tot això. Són 5 milions i mig de persones, la majoria de cultura catalana, conscient o en un grau de consciència diferent, i la immensa majoria és poble treballador, que tenim que alçar-nos tots els dies per a tirar de nosaltres i de la nostra família i del nostre país. Nosaltres, al País Valencià, ara mateixa, estem vivint en una situació que podríem denominar una mica esquizofrènica. Per una banda, estem vivint encara una alegria immensa de fer fora el PP de les nostres institucions. Hem tirat el PP, després de 20 anys de majories absolutes, al govern de la Generalitat Valenciana. Hem fet fora el PP d'ajuntaments tan importants com el de València, on la Rita Barberà portava 25 anys. Hem fet fora el PP de la Diputació de València i d'altres moltíssims ajuntaments. Però també hi n'hi ha en amples capes del nostre poble nivells de perplexitat, perquè encara no hem fet fora tot el substrat ideològic que va permetre aquests 20 anys o 25 anys de PP i que prèviament havien permès un moviment feixista com era el blaverisme, que fins i tot va ser capaç de posar bombes i d'assassinar a gent com el Guillem Agulló i altra gent. Nosaltres hem viscut aquesta època, aquests 20-25 anys, dominats per un partit popular que aplicava un neoliberalisme extraordinàriament salvatge i corrupte, i a més ho justificaven. Era com un govern de Donald Trump abans la LED, que diem. Un PP hereu directe del blaverisme feixista, que no ha trencat mai el cordó umbilical en el franquisme i en el neofranquisme del règim pre i post-règim del 78. Hem tingut un país governat per unes èlits aliens al país, que odiaven la nostra llengua, la nostra cultura, que odiaven el nostre poble i que venien com colonitzadors a veure què podien portar-se el més ràpidament possible i anar-se'n a viure a altres contrades. Això és el que hem tingut i això ha generat fer-los fora una alegria immensa. Ara bé, el govern del canvi que tenim ara no ha trencat i tot això. El govern, perquè suposo que ho saben vostès, és un govern de coalició. Una coalició entre el Partit Socialista Obrer Espanyol, el Partit Socialista País Valencià i Obrer Espanyol, i Compromís. Un Partit Socialista que té un tarannà, jo diria que almenys a hores d'ara el País Valencià, democràtic, però que ja van poder comprovar tots i totes com el nostre president, que és el secretari general d'aquest partit, anava a Ferraz a donar suport al cop que es produïa dins d'aquest partit a nivell estatal per afirmar, entre altres coses, que no hi havia possibilitat de govern si és alternatiu al PP, si aquest govern havia de comptar amb forces nacionals o independentistes dels països catalans. I això és un element a tenir en compte. L'altre partit és Compromís. Compromís és una coalició composada per 3 partits. El majoritari, que és el Bloc Nacionalista Valencià, l'antiga Unitat del Poble Valencià. Després està Iniciativa del Poble Valencià, el partit de Na Mònica Oltra. I Esverds Equo.
I n'hi ha un quart espai que són de les persones no adherides a cap d'aquests partits que conformen. Dir, i mal que espessi, i ens agradaria que fos d'una altra manera, que tot i que el bloc, que majoritàriament tenen un sentiment, si més no nacionalista, en molts aspectes sobiranista, i fins i tot espais clarament independentistes, o persones clarament independentistes, a hores d'ara, en la coalició de Compromís, el partit d'Iniciativa del Poble Valencià, el de na Mònica, que representa aproximadament el 10% de la coalició, controla el 64% dels càrrecs, que a nivell inter i exter. Aquest altre partit no és sobiranista, no és nacionalista i no és independentista. Evidentment, és un partit d'un tarannà democràtic o d'esquerres, popular, etc, etc. Però hem de situar clarament per fer-ho. Esvers, equo, dos quarts del mateix. I dins de tota la gent que no forma part d'aquests partits, però sí forma part de Compromís, n'hi ha una mica de tot. Però la lògica del pacte del Botànic, que ha sigut refet fa dues setmanes, aproximadament, no és una lògica sobiranista. És una lògica de fer fora les polítiques del PP, de fer neteja de tot allò que havia suposat la corrupció en les institucions i de renegociar el finançament a l'Estat espanyol. Això és, però no és un procés sobiranista i vull que quede clar això, perquè si no, no entendríem bé què passava. Bé, per altra banda, aquests partits per a poder governar necessiten suport parlamentari d'una tercera força, i en aquest cas és Podemos. Podemos, pues és una cosa semblant al que teniu així també a Catalunya, complexa, una llau de gent de diverses històries, diverses trajectòries, però al País Valencià, si més no, tampoc és una força que puguem considerar sobiranista o nacionalista, sinó, bueno, en tot cas, d'una certa radicalitat democràtica, etc. Arran d'això, jo crec que hem de situar clarament quines forces són per a poder modular ben bé el discurs que fem al conjunt de la societat i des del conjunt de la societat, com es peronen. Ara mateixa, jo crec que s'ha fet una neteja important i una denúncia molt important de tot el tema de la corrupció. S'està denunciant ja des de nivells de governs el tema de l'infrafinançament del País Valencià. El País Valencià pateix des de la pròpia Constitució del sistema autonòmic, de repartiment, diguem, administratiu del règim del 78, pateix un infrafinançament per persona i any que suposa que enguany, per exemple, deixem de rebre 1.348 milions d'euros en funció de la població del País Valencià respecte al conjunt, als altres conjunt d'autonomies. Fins ara, això no s'havia denunciat. I ara s'està fent, s'està denunciant. Fins i tot, en els pressupostos de la Generalitat d'enguany, n'hi ha una partida, es contemplen aquests 1.300 i aquests milions com a forma de forçar una negociació a l'Estat espanyol. Des del principi del sistema autonòmic, si extrapolem aquest dèficit d'infrafinançament, estem parlant de més de 30.000 milions d'euros. Una quantitat molt i molt important. Això fa que el País Valencià, que fa unes dècades era un país on la renta mitjana era més rica, eren més rics de la mitjana de l'Estat espanyol, ara són un 12% més pobres que la mitjana de l'Estat espanyol. I això es nota en la vida, en les ciutats, en les infraestructures, en els salaris, en les pensions, en les prestacions, en el sistema sanitari, en el sistema educatiu, es nota, perquè és una quantitat impressionant. Clar, la Generalitat és deutora ara mateixa d'una xifra impressionant, de l'ordre de 43.000 milions d'euros. És a dir, n'hi ha molt poca possibilitat de poder fer polítiques més enllà de gestionar millor. Però a hores d'ara encara no s'està denunciant l'espoli. El País Valencià, a banda d'un infrafinançament, d'un finançament absolutament negatiu, són espoliats igual que la resta de països catalans. A nosaltres, per via impostos, tota la gent del País Valencià paguen unes quantitats tots els anys. I allò que ve retornat via inversió, via finançament de l'autonomia, via etc.,
N'hi ha una diferència de 6.000 milions a l'any. 6.000 milions a l'any. I això encara, a hores d'ara, ni en el Parlament Valencià, ni en els Corts, ni en el Govern s'està denunciant, i és un problema important. Fa poquiu, després d'ahir, va haver una sentència sobre el tema del tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Dissortadament, la nova Generalitat ha fet defensa dels mateixos arguments jurídics que va emprar el PP a l'hora de tancar-los. M'explique. Però és que, a més, la nova Ràdio Televisió Valenciana que s'està dissenyant, que no sabem ben bé si arribarà a hores de beneir, si s'obrirà, si la veurem, si estarà aquesta legislatura o no, s'està dissenyant a imatge d'aquella que va presentar fa més de 15 anys Eduardo Zaplana, aquell personatge nefast i nefando del Partit Popular, una televisió valenciana que serà molt reduïda, on treballaran 300-400 persones per a garantir l'estructura bàsica, informatius, i on tota la producció estarà externalitzada. Quan el govern de Torn siga favorable a la llengua i a la nostra cultura, possiblement la producció i postproducció de programes vagin a empreses del territori que tinguin sensibilitat en la llengua, etc. etc. Quan no sigui així, doncs tindrem una altra vegada aquells programes deleznables que tenien ja en Canal 9 i que m'imagino que coneixeu. Bé, un altre problema que estem vivint és el tema de la relació del nou govern amb la societat civil. N'hi ha massa por a la crítica. Els agradaria tenir a tota la societat civil molt, molt controlada. I estem veient com dia que passa, dia que no s'enxega una altra vegada la connexió amb la TV3, ni per descomptat amb la IB3, i passen coses. N'hi ha qüestions que, per intentar explicar coses que passen, aquest substrat ideològic encara profundament reaccionari que queda al conjunt de la societat, dir-vos que fa poc s'ha aconseguit que es declaren les Falles, la festa més popular i més famosa i més del País Valencià, com a patrimoni immaterial de la humanitat. Doncs, per aconseguir-ho, no s'han eliminat aquelles coses imposades durant el règim franquista i que després s'han assumit com a absoluta normalitat. De fet, una de les coses més importants de la festa de Falles són dos dies de desfilades gairebé militars per a que totes les falleres i els fallers vagin a ofrenar flores a la Mare de Déu. Doncs això, és a dir, aconseguir algo que era important, és a dir, una festa patrimoni immaterial que a més pot dotar d'orgull al conjunt del país, s'ha fet sense depurar-la dels seus continguts més característics. Bé, passa d'això perquè em portaria molt explicar altra sèrie de coses. Què proposem nosaltres des de la Plataforma pel Dret a Decidir? Nosaltres hem fet públicament una sèrie de preguntes. La primera és, conforme s'ha fet el canvi, està garantit que d'ací dos anys no torna el PP? Per clar, és a dir, si les masses populars que han votat canvi no veuen satisfetes mínimament les seues demandes, no tindran raó per a tornar a confiar. Aquesta és la primera pregunta. La segona pregunta és, el nou govern i la nova majoria parlamentària, a més de fer fora el PP i fer una neteja que no va mal, té voluntat de transcendir per a dotar al País Valencià de subjecte polític, de ser un subjecte polític? Anem a anar més enllà de lo que és un sistema d'autonomies fet a dissenyar des de Madrid? La tercera qüestió, des del nostre punt de vista, important. Quan Catalunya sigui independent, per a la qual hi som aquí, i nosaltres també aportarem el que puguem perquè sigueu el més aviat possible independents, Espanya implosionarà. És a dir, no és només que una part de lo que ara és l'estat espanyol serà independent. És que l'estat espanyol, com va reconèixer ahir Mariano Rajoy, des d'un punt de vista econòmic,
no és sostenible sense una part important. Per tant, es produirà un terratrèmol polític de dimensions colossals. Davant d'aquesta possible implosió, les forces polítiques, socials, econòmiques, cíviques, sindicals del País Valencià estem treballant per a crear les condicions per a aprofitar aquesta implosió, per a dotar-nos d'aquest dret a decidir i poder decidir que són un subjecte polític, que són un país madur? I aquestes preguntes, a hores d'ara, l'actual majoria encara no està responent-les o no està responent-les adequadament. Nosaltres no solament interpel·lem, preguntem, també oferim. Estem oferint un full de ruta, senzillet, perquè volem un full de ruta compartit per molta gent. És més, hem arribat a dir públicament que renunciem al nostre si n'hi ha un altre millor, que no és un problema ni de preses ni de dreceres, és un problema de concitar una majoria social suficient a favor d'un full de ruta que més d'hora que tard es porta a ser un subjecte polític autònom independent. A partir d'aquest reconeixement del subjecte polític, situar el dret a decidir com una eina d'empoderament, empoderament individual, col·lectiu, sectorials, però també de país, per descomptat, i situar els drets democràtics i republicans com a fonamentació de la futura sobirania que necessitem construir entre tots i totes. Per això, per a nosaltres, els països catalans no són una quimera, no és una cosa teòrica, no, és des de la vostra independència, des de la vostra possibilitat de construir un país nou i posar les institucions al servei dels interessos de la majoria socials, construir un país en el qual nosaltres vos diguem jurídicament deixeu la porta oberta perquè quan nosaltres aconseguim el mateix poder ajuntar-nos en allò que dia el company en una confederació de repúbliques, en una república federativa, en el grau de compromís entre nosaltres que vulguem. Perquè venim d'una mateixa història, són el mateix poble, en totes les nostres diferències, matisos, que no són cap problema, que al contrari, ans al contrari, és enriqueix. I a partir d'ahí, des del respecte, per descomptat, a cada particularitat, a cada territori, a cada país, però a la voluntat de ser-hi. I, per tant, aquesta implosió de l'estat espanyol, que serà la fi del règim del 78, per a nosaltres és una porta que hem d'aprofitar de totes i que hem de fer-lo. I per això necessitem un enfortiment de la societat civil. El que heu fet aquí, vist des de València, des del País Valencià, no és concebible allò que heu fet pensant simplement en la fortalesa dels partits polítics, en tots els meus respectes als partits polítics. Ha sigut possible gràcies a la participació i la mobilització de milers i milers i milers de persones que quan els partits polítics han estat bé, han ajudat en la mateixa direcció i que quan han tingut dubtes han esperonat per anar més enllà. Doncs al País Valencià estem treballant en la mateixa línia i aquesta és la voluntat que tenim. Nosaltres, almenys és una mica un somni personal meu, que jo crec que compartim amb molta, molta gent, nosaltres veiem un País Valencià sobirà, independent, però a la vegada construint conjuntament amb tots vosaltres la República Federativa o la Confederació de Repúbliques dels Països Catalans. I per això, com dia al principi de la meva xerrada, com que sóc conscient de que si els Països Catalans són avui una realitat, o són sobretot, més enllà de la llengua, la cultura, la història compartida i tot això, per el nivell de solidaritat en les lluites, nosaltres el nostre compromís és que vos acompanyarem en les que vos queden i vos convidarem a que participeu de les nostres i segur que en aquest camí mos trobarem nosaltres i el nostre enemic, però nosaltres guanyarem perquè nosaltres som el poble. Moltes gràcies.
Bona tarda a tothom. M'agradaria primer fer una petita matisació. Nosaltres som l'assemblea, o jo pertany, a l'assemblea sobiranista de Mallorca. No me demaneu perquè Mallorca i no Balears, perquè això és morduria un parell d'hores de parlar-ne. Només una paraula. Respetant la decisió legítima que pugui prendre cada illa en quant al seu futur. Això ho tenim claríssim des de Mallorca. Ja han estat massa anys, ja han estat massa segles que hi ha hagut una certa, des de l'etapa borbònica, que hi ha hagut una certa opressió per part de Mallorca cap a, envers les illes de Menorca, Eivissa i Formentera. Jo sempre les intervencions que faig en aquest sentit de la confederació o de parlar de per què la confederació m'agrada molt retrotraure-me a dels inicis. Els inicis que, com en Toni ja ha plantejat, neixen una mica a València, ja el 24 d'abril de 2015, ja amb una trobada que feim les tres entitats, i llavors posteriorment ja amb una signatura formal d'una confederació, que esperem que se converteixi en federació, que serà que és el 20 d'abril de 2016 quan se constitueix la Confederació d'Entitats Sobiranistes dels Països Catalans per part de les tres entitats, amb una voluntat concreta de compartir experiències i idees. Però jo no començaré per aquí avui, perquè com que hi ha coses que donen fruits, jo ja m'agradaria llegir-vos avui un paràgraf d'un manifest, un compromís per principis democràtics mínims, que han firmat de 9 entitats de l'illa de Mallorca, de 9 entitats de la societat civil i també algun partit polític, i vol llegir un paràgraf. És un manifest en suport del procés català i de la manera com està actuant Espanya judicialitzant aquest procés. Diu aquest paràgraf: des de Mallorca sentim com especialment properes aquestes agressions contra el poble de Catalunya, amb el que compartim en el mar del país els catalans. És hora de, davant l'autoritarisme i el centralisme, mostrar una imatge d'unitat i fermesa de totes les forces democràtiques de l'illa que no poden donar l'esquena a la reivindicació d'un referèndum d'autodeterminació i, menys encara, a la persecució de caves electes, diputades, alcaldesses i regidores que en defensen el seu exercici. Volem remarcar que per nosaltres l'únic sostre acceptable per l'anomenat procés sobiranista que es viu a Catalunya no és altre que la voluntat popular expressada lliurement. Tota actuació que vagi contra aquest exercici representa un atac a la democràcia i, per tant, és inacceptable. Aquest manifest aprovat avui, com deia, per 9 entitats a Mallorca, jo aquell 20 d'abril de 2016, quan signaven l'acord de constitució de la Confederació, no podia imaginar mai que podria produir en certa manera aquest fruit, i aquí tenim ja un primer fruit. I quan m'ho demanen és per què, o me demanen és per què aquesta confederació? És per què n'hi ha molts, podríem estendre'ns també. Jo ensenyalaré alguns, tal vegada és que des de l'òptica mallorquina, també és extrapolable la llengua, però en mallorquina, no vull parlar per qui no tinc paraula, han suposat fites importants. Primerament, el fet de que el tricentenari, que per vosaltres va ser una cosa normal, només normal, és a dir, que celebrar commemorats amb una activa participació institucional, amb el cas de Mallorca va coincidir el darrer any de mandat de José Ramón Bauzá, el que denominam el quadrienni negre, el quadrienni de lluita contra la nostra identitat com a poble, contra la nostra llengua, eliminant requisits com, per exemple, el coneixement de català per a la funció pública, dir, tota aquella destrossa de la qual encara pagam els desastres.
I aquí hi va haver un moviment cívic, sortit també impulsat a conseqüència de la manifestació dels docents, que va suposar que una sèrie d'entitats, una sèrie de persones, particularment veient o tenint clar que el govern de la Comunitat Autònoma, que és que li corresponia al govern de les Illes Balears, engegar aquesta commemoració, no feia res, al contrari. Va firmar un conveni, un acord amb la Comandància General Militar per a celebrar la conquista de Mallorca. Dic que totalment de signe contrari. Vàrem sortir, vàrem anar de poble en poble i vàrem veure que hi havia un substrat important, que en Josep Melià, del seu llibre, del seu assaig, La nació del mallorquins, ja l'havia detectat i el feia palès d'una manera clara. És a dir, aquests 300 anys que han patit, i que han patit tots, d'intent d'assimilació, no han aconseguit adormir-se en nostres societats. Algunes estan més despertes, algunes estan ja més encavilades, però altres han anat despertant i encara que sigui molt endins de les nostres consciències, ja ha sortit i està aflorant. I això és una cosa, és una activitat que en l'experiència que podem adquirir a través dels contactes, a través del know-how que té l'ANC, ens ajuda i és un element per nosaltres imprescindible per anar constituint, per anar conscienciant la gent en aquest sentit. Llavors també hi ha un sentiment que cada vegada són molts els que han deixat de creure en la possibilitat d'una Espanya que ens tracti com a ciutadans i no com a súbdits, que realment els cors són tractats. Aquest sentiment a Mallorca ha anat calant molt. Som el territori més espoliat. Que dins el rànquing, nosaltres som els que proporcionalment ho patim més. Llavors donaré una idea, és a dir, les darreres, les que va publicant Solves, el sistema que toquen o aquests experiments que fan ara, les darreres, estàvem a des 14%. A des 14%. Hi ha d'aquest moment una part estadística, perquè el govern d'embossar una de les qüestions que se va carregar, per així dir-ho, va ser el sistema estadístic, carregar, no, diversificar, i és molt mal de conjuntar, i pràcticament no tenim un mal sistema estadístic, calculem que ja han passat el 15%. Quan Argèlia accedeix a l'independència, un dels criteris que té les Nacions Unides per determinar que Argèlia era una colònia era que la seva aportació a la metròpoli era del 15%. Nosaltres creiem que ja han passat el 15%. I per tant, nosaltres, Balears, som una colònia d'Espanya. I això és una qüestió de que està calant, és a dir, a dins la societat cada vegada va calant. Hi ha el sentit identitari, però també el sentit econòmic, que també el Principat ha tingut el seu pes, també, que és una qüestió. Ara, a nosaltres, cada vegada això se vol més. I posaré un exemple. Quan comença aquest famós estat de les autonomies, Balears era, les Illes Balears eren la primera comunitat d'Espanya en renda per càpita. Ara són la novena. I baixant. A què és degut? A que l'Estat no fa inversió. Perquè la inversió privada continua, però la pública no. L'Estat ha deixat, ens ha abandonat, ha desconnectat de nosaltres. Algun dia ens donaran compte que sí, Balears per l'Estat, i això, aquesta consciència és simplement aena i esports. Perquè li suposa una font d'ingressos. Només del que s'ha recat de l'aeroport de Sant Joan, 1.150 milions d'euros anuals, dels quals es repercuteixen en el mateix aeroport 150. Són 1.000 euros nets només del negoci que fa l'Estat amb AENA i no fa infraestructura. Jo, per venir des de Mallorca, des de Palma, a Reus, no he pogut venir, sóc un vol directe Palma-Reus. No he hagut d'anar a Barcelona, llogar amb cotxe i venir aquí en cotxe. Són coses que... També som conscients de que nosaltres
som una part d'un territori, som un territori històric d'una gran nació, d'una nació gran, que és Catalunya, que jo m'agrada més inclús el concepte de ser nació gran que el de països catalans, tot i que els assuma tots dos perfectament, això en aquest sentit no me... Però realment entenem que el Principat, el País Valencià i les Illes formaven part del que era la gran nació catalana, és una qüestió que la tenim ara. Que provenim d'una cultura pactista, d'una cultura de diàleg, d'una cultura d'integració, que veiem com els espanyols encara no han abandonat els tits autoritaris presents en reaccions i manifestacions a Balcana, que veiem i arribam i estan convençuts de que nosaltres i ells som com oli i aigua, i l'oli i l'aigua no es mesclen mai. Que fins i tot d'aquesta història d'Espanya, o d'aquesta història del nacionalisme espanyol, per cert, vull dir, coses curioses, hi ha molt de llibres sobre el nacionalisme català, però sobre el nacionalisme espanyol n'hi ha molt pocs. Diu una cosa que ho donen per fet, ja ho donen per fet. Vull dir que jo vos recomano un de José Álvarez Junco, que és Mater Dolorosa, que explica una mica des del punt de vista seu com mos engloben a nosaltres, i tot el procés, totes les justificacions que s'han volgut donar de la creació d'Espanya, des d'aquella tan... quan parlen dels 8.000 anys i tota aquesta història, sí, això ho vinculen des net de Noé, un tal Tuba, que és el que va crear Espanya, que és el que va... En fi, a partir d'aquí neix Espanya, i això surt des... la història d'Espanya del Padre Mariana, que això s'ha estudiat encara fins l'any 1870 i 1880 per nostres avantpassats a les escoles, és a dir, que tenim en compte que aquesta Espanya no li veig solució. I fins i tot, quan analitzant la història, veiem que en moments de més llibertat, en moments que hi ha hagut més llibertats individuals, aquestes llibertats individuals no han tingut la seva correlació amb la llibertat col·lectiva dels pobles. Per tant, hi pot haver unes llibertats individuals, és necessari, són imprescindibles unes llibertats individuals, però també els que ens sentim formant part d'una nació, necessitem tenir la plenitud també d'aquestes llibertats col·lectives com a poble, perquè per nosaltres són importants. Per experiència política, també sabem que totes les aportacions que des dels territoris nostres s'han intentat fer per estructurar Espanya més democràticament, l'Estat mai els ha tingut en compte. Sempre ha estat un intent, han estat intents fallits. Perquè també hem après que aquell règim del 78, que alguns varen prendre amb il·lusió de que es podria fer per primera vegada alguna cosa democràtica i també a la vegada respectuosa en els pobles. Se parlava d'aquella Espanya pluricultural, multicultural i plurilingüe. I això ha passat a la història, això ja d'aquest moment està ja en plena descentralització i com sempre dius, és un altre veí que estem una altra vegada davant d'un intent fallit. Perquè sabem clarament, i ho tocaven les mans, que Espanya no ha partit de dreta ni d'esquerra, hi ha partits espanyols, espanyolistes i prou. Actuaran amb aquests criteris i amb aquests principis. Perquè intuïm, fins i tot, que pensa el cap d'estat sobre nosaltres. I amb això ja m'enteneu. Perquè són conscients també que subordinen el dret a decidir dels pobles al dret a la integritat territorial, forçada i sacralitzada a través de la Constitució. I no és així. En dret internacional
el dret a decidir, el dret a l'autodeterminació és un dret essencial dels pobles. I això mos ho amaguen. Dir la gent que a Espanya estudia dret a la facultat de dret parteix d'un principi jeràrquic allà on se comença per la Constitució i des de la Constitució se va fent tot el muntatge. No, nosaltres pensant que per damunt la Constitució hi ha un valor democràtic, un principi democràtic, un drets humans, la Carta Europea dels Drets Humans, la Declaració Universal dels Drets Humans, tota una sèrie de tractats que s'estat té signats i de tant en quant s'estranyen de que els ve de nou, de que el Tribunal d'Estrasburg, el Tribunal de Luxemburg venguin sentències contraris a qüestions sobre les quals ja s'ha pronunciat el Constitucional. Vull dir que s'estranyen d'aquestes qüestions. Passant ja el que seria una segona part. Quin és el procés? Com ens trobem a Mallorca d'aquests moments? En Josep Melià i Pericàs, per molt de nosaltres és un referent, a part del mallorquí, va escriure un altre assaig, un segon assaig de caire més polític, que era la nació del mallorquí. La nostra societat, Mallorca, la societat mallorquina, històricament era una societat molt participativa en l'àmbit polític, és a dir, que encara que hi hagués enfrontaments entre ciutat i la part forana, aquests enfrontaments eren en bona part degut a la voluntat de participació política. No hi havia un estament nobiliari que governàs d'una manera ferma el país, sinó que érem una societat estamental. Tal vegada de tots els territoris històrics que formaven la Confederació érem allà on més pes tenien els estaments baixos. Per exemple, el Gran General Consell, juntant-se estaments com mercaders, cavallers i forans i menestrals, ja podien, inclús sense els cavallers, podien tombar les decisions d'un costat a l'altre sense necessitat de l'estament nobiliari, per exemple. I per això hi havia una voluntat participativa. Teníem un sistema, no teníem corts, participàvem en corts a través de les corts catalanes. Cada illa, això perquè se tingui en compte, cada illa a dins un braç distint, és a dir, Menorca i Eivissa anaven al braç religiós i nobiliari, i l'illa de Mallorca participava a dins el braç de Servilla Real, a dins el braç real. Tota aquesta història nosaltres se mor va amagar. I se va passar, i aquesta societat, com dic, participativa, política, solidari, orgullosa, capaç de revoltar-se contra les injustícies, les revoltes foranes, però també la germania. Aquell sentit de la dignitat, aquell sentiment de que la gent, per sol fet de ser ciutadana de Mallorca, li pertanyia un bocí d'aquella cosobirania, d'aquella cosobirania que tenia en aquells moments històrics en conjunt amb el rei. Produeix escenes immemorables, com per exemple quan una vegada va aprimida la germania i desembarcat en Carles V a Alcúdia, el jurat en cap del Gran i General Consell de Mallorca s'enfrontarà a ell directament, pensa, a en Carles V, l'emperador. Ja no parlant d'un rei de la monarquia hispànica, parlant d'en Carles V, l'emperador. I li retraurà directament de que s'ocupa et seva per haver oblidat aquest regne enmig del mar. Què feim? Quina és la nostra tasca? Què fa l'ASM, l'Assemblea Sobiranista de Mallorca? Anar conscienciant, recuperant la nostra història. Perquè la nostra història la mos han amagada molt. La mos han amagada molt, en tots els conceptes. Per nosaltres se reduïa bàsicament de Jaume I, ara això sí, per aconseguir
per aconseguir que, com és a València, com era a Menorca, com era a Eivissa, la Diada Nacional de Mallorca sigui el 31 de desembre, que és la data d'entrada d'en Jaume I a Medina Mallorca, mos hem hagut de pagar 20 i pico d'anys. Perquè no, no, això demostra que també amb això, perquè no era, no era, vull dir, s'han posat molt, s'han donat moltes excuses, però a la data que marca, la fita que marca la catalanitat de Mallorca. I això era el motiu pel qual tant el PP com el PSOE no volien acceptar aquesta data del 31 de desembre. Hi havia altres motius, però aquest era l'essencial pel qual no volien acceptar aquesta data, que suposava d'una manera clara la incorporació de Mallorca a la catalanitat. Contribuïm a fer pedagogia, a difondre totes aquestes qüestions, a lluitar contra un sentiment que sol ser molt propi de les illes, un sentiment que podem compartir amb illes com Còrsega, com Sardenya, etc., que és, a vegades aquestes societats tancades, les societats illes que són societats tancades, tenen un cert autoodi per l'estructura, per la manera de ser. Passam, això en el sistema, històricament no era així. Passam d'una societat, com ho deia abans, participativa i solidari, a una societat allà on, molt important, amb això hem fet molt Castella, allò que importa és tenir bo. La societat d'Estení Boc encara ha continuat, pràcticament continuarà en el que sigui durant la restauració, la segona restauració borbònica. Estení Boc vol dir tenir possibilitat d'accés del funcionari castellà, que serà que et permetrà que et pugui desenvolupar a dins del món de la feina, a dins del món dels negocis, etc. La societat està prenent consciència d'això, d'aquestes qüestions, i anem avançant. I som optimistes. Després d'haver patit un intent de nocidi, nocidi vol dir substituir, intentar... És que arribam a parlar tant. El no ser dir és intentar substituir una cultura per una altra. I nosaltres en vam patir 4 anys d'un intent de no ser dir, amb tot el que això comporta, amb la pertrebació de la societat. I en aquests moments que tenim el manco, hem recuperat, perquè ens entenguem, podem dir que hem recuperat parcel·les democràtiques importants, considerant, i amb això tenim una mica el problema que ha explicat en Toni, que encara no han sobrepassat l'any seu d'embolsa. Perquè durant aquests 4 anys no se va demanar el requisit del català dels funcionaris i van entrar fornades de funcionaris a l'administració. I una administració que des del 86 i des de ja la preautonomia ja havia demanat el requisit del coneixement del català a tot el funcionariat per accedir a la funció pública, 4 anys poden fer una destrossa impressionant. Inclús no havíem acceptat, com tenen altres comunitats, com té el Principat, la competència en justícia, en matèria de justícia, perquè vam volíem que el personal de la judicatura tingués coneixement de català i no hi hagués inconvenients en aquest sentit. No, tots els esforços fets se'n van anar a novis. I, clar, sabem que a del govern li costarà, hi ha voluntat, nosaltres voldríem que anés més ràpid, que hi hagués més empenta, que se donessin passes endavant d'una manera ferma, segura. Mos preocupa el fet de la possibilitat d'un retorn, de tornar una altra vegada a una situació així. Les pressions per part de l'aparell de l'Estat en aquest sentit són fortes. I clar, i davant d'això
has d'anar a dir, jo diria que el govern va donant passes importants, però encara n'hi queden moltes. Encara n'hi queden moltes i s'ha d'avançar cada vegada més. Han aconseguit que bona part de la classe política vengui a les manifestacions del 30 de desembre, la feia el dia abans, de la nostra diada, perquè l'han celebrada sempre, encara que no fos oficial, l'han celebrat la diada el 30 de desembre, el dia abans han celebrat la diada i prou. I a la diada oficial anaven els polítics i poca cosa més. Però el 2015 va ser de l'autonomia i la sobirania, i el 2016 ha estat per un full de ruta sobiranista. Amb aquells lemes, simplement, els han de demanar que els vagin aplicant. I, durablement, nosaltres pensam, i ho veiem de que, a més del catalitzador, de la possibilitat de catalització que pot tenir per nosaltres el procés català, també tenim dos aliats importantíssims, que és l'expedició fiscal. Això és un ciment que està unint el nostre poble, per una part, i l'altre, aquest desig de laminar la nostra identitat per part del govern de l'Estat. Perquè jo a vegades, ho dic clarament, he tingut experiència política i sé distingir molt bé el que és el govern de el que és l'Estat. I moltes vegades la gent es pensa, sobretot en quant a Espanya, de que un determinat govern, un determinat partit polític que estigui del govern, podrà canviar les coses a nivell d'Espanya. I no. Per damunt dels governs, a Madrid, còpia del que seria París, a Madrid hi ha una estructura estatal d'una envergadura impressionant. I quan un govern vol tocar punts que posin en discussió la inviolabilitat, per així dir-ho, de la integritat territorial espanyola, fan una pinya i es moven. No s'està lluitant contra un govern, s'està lluitant contra un estat. S'està lluitant contra un estat confegit a partir del 1700 en l'entrada de Borbons. Un estat allà on, i això ho explica molt bé un llibre seu, el conseller d'Economia, Vicent Soler, de la Generalitat Valenciana, allà on pràcticament de sorda d'entre 300 i 400 famílies seran des del principi, del començament de l'etapa borbònica fins avui en dia, els qui detentaran el poder polític, bàsicament, i no tant econòmic, condicionaran l'econòmic, sobretot l'econòmic de lo que seria economia oligopolística, no de l'economia productiva, perquè ells, lo que és economia productiva, lo que és el risc empresarial, no en saben, ni els importa, d'això no hi juguen. D'això no hi volen jugar. Els riscos els han de prendre els altres. Ells volen empreses segures, societats públiques privatitzades i tot el que això comporta en situació d'oligopoli. I si algun d'ells fa alguna inversió a dins del sector privat i li surt malament, llavors l'indemnisen. I ho tenen garantit d'aquesta manera. Per tant, nosaltres és això. Cada vegada som més els que no volem jugar, els que no volem entrar d'aquest joc. Cada vegada hi ha més gent que va prenent consciència. I també tenim consciència, a més, de que la nostra economia és molt poc dependent de la resta d'Espanya. Tenim una estructura econòmica que té molt de defectes, que l'hem de millorar, que l'hem d'equilibrar. Que quan parlem de turisme volem un turisme de major qualitat, però és que si no tenim nosaltres, per exemple, el control de l'aeroport, i per posar un exemple i tancar, si no tenim nosaltres el control de l'aeroport, AENA, per exemple, perquè vos dona una idea, durant l'estiu són els que estan enviant els turistes, eh?
són les que estan provocant aquestes saturacions. Per què? Perquè s'estan incomplint els terminis d'operativa aeroportuària europeus. És a dir, que si cada dos minuts hi pot haver un moviment aeri, aquest estiu passat n'hi havia un cada minut, el doble, perquè l'estat vol vacunar tantes. Dic que nosaltres no hi veiem solució, no hi veiem solució, i a partir d'aquí fem plantejaments, i aquest plantejament va en aquesta línia, aconseguir, dic, els partits comencen a estar mentalitzats, tot i que encara a vegades algun te surten dient nosaltres som sobiranistes, algun partit polític que se consideren som sobiranistes, diuen nosaltres som sobiranistes i per mort d'això a del Consell de Política Fiscal i Financer demanarem un sistema de finançament autonòmic just. Nosaltres dèiem això d'una pantalla que ja s'ha passat, perquè un sistema autonòmic just ho va demanar el Principat, un pacte fiscal va demanar el Principat, i el resultat va ser el que dèiem en mallorquí, una expressió molt, una dita molt mallorquina, llet de paraigua. Llet de paraigua. I això, nosaltres d'aquesta lluita per un sistema fiscal, per un sistema de finançament autonòmic just, ja no l'estem. I intentant convèncer també la societat de que no vagi per aquest camí, sinó que hi ha altres camins que nosaltres els podríem tenir essencialment fàcils de dur endavant. I res, amb això a cap, i gràcies a tots per haver-me escoltat amb paciència. Em sentiu bé darrere? Sí, d'acord. Doncs. Bona tarda. A mi em toca parlar una mica des de la posició del Principat, des de la representació de l'ANC, i el que faré serà explicar-vos una mica, s'ha dit ja, tant en Tòfol com en Toni, han parlat també del perquè d'aquesta confederació de les tres entitats, jo m'hi tornaré a referir. I partiré una mica del lema que vam decidir justament ara abans de l'11 de setembre, perquè vam voler fer una pancarta conjunta per anar a la manifestació d'enguany, la darrera, i el lema que vam decidir va ser Països Catalans, tota una nació en marxa, diferents ritmes, un mateix objectiu. Em sembla que aquest lema defineix molt bé el que estem intentant fer tots plegats i com ho volem fer i per què ho volem fer. Recordo que quan a l'assemblea vam començar a caminar, diguem-ne, com aquell que diu que s'estava gestant o acabava de néixer, es va plantejar el tema de relació o vinculació del que pretenien fer el Principat amb la resta de la nació. I en aquell moment, tot i que tothom tenia molt clar que érem una sola nació i que això no ho havíem d'oblidar, també és veritat que hi havia, sobretot per part doncs, de la gent que potser no sabia, que s'hi havia afegit, que s'havia apuntat a l'assemblea, però que potser no hi havia rumiant massa sobre aquesta qüestió, no? I quan es va plantejar doncs, hi havia gent que tenia una certa por de que això ens pogués anar a l'encontre, perquè això pogués crear recels, allò típic de que sí que Catalunya vol imposar, que si el seu imperialisme català i tot això, es valorava com una cosa que ens podia anar en contra. Però tot i així vam decidir que no podíem obviar la realitat de Països Catalans i no en podíem prescindir i que no podíem dir allò de ara no toca, perquè qualsevol cosa que és important i que existeix toca sempre. I el debat també toca sempre i no es pot obviar. En tot cas, s'ha de saber encarrilar, s'ha de tractar de la millor manera, de la manera més intel·ligent possible, però el que no es pot fer és amagar-lo sota la catifa i dir ara no en parlem d'això. Per tant, ja vam contemplant els estatuts de l'Assemblea
el fet de treballar per fer possible aquesta confederació. En cap cas impulsant-la o condicionant-la a nosaltres, sinó estan oberts i això sí, ajudant, si és que naixia el desig de crear una cosa similar en la resta de territoris, doncs que nosaltres com a assemblea no podíem estar-ne al marge, ni dir ara no ens molesteu que nosaltres tenim la nostra feina, sinó que havíem d'estar oberts a col·laborar des del primer moment i treballar conjuntament. I per això també des del primer moment es va crear, ja en el primer secretariat, una comissió, ara en aquests moments és un grup de treball, però bé, és igual, és el mateix, Països Catalans. I mica en mica doncs, vam anar entrant en contacte amb gent del País Valencià, amb gent de les Illes, i han anat, bueno, es va anar avançant en coses de moment molt puntuals, en trobades, en debats, en discutir, en veure què podia, com ho podíem enfocar, i finalment va acabar doncs, donant lloc a la creació d'aquesta confederació, que bé, tenim uns objectius fixats tant a curt com a llarg termini, però que parteix d'un fet objectiu, i el fet objectiu és que de manera innegablement som una nació. I per tant, compartim una història comuna, i aquesta història comuna ens mostra el camí que hem de seguir. Compartim moltes coses, hem compartit història, hem compartit llengua, compartim cultura i compartim també tradició política. Una tradició política, no sé si era en Antoni que ho deia abans, basada en el pacte, o sigui, ho deies tu, no recordo, basada en el pacte, i que és una tradició política completament diferent, oposada de la tradició política espanyola castellana. I segurament que aquí rau el problema, i segurament per això no han aconseguit assimilar-nos, perquè tenim una cultura política diferent i és impossible, és dir, és allò de l'oli i l'aigua que també dèieu abans, no? És exactament això. Per exemple, una altra cosa que més diferencia és que jo penso que la cultura política catalana, d'arrel catalana, la legitimitat és per sobre de la legalitat. La legalitat ve després. Si no hi ha la legitimitat, les lleis injustes, no les acatem. Només acatem aquelles que considerem legítimes. I tota imposició que hagi estat feta, com és el cas de la nostra nació, per la força de les armes, no pot ser mai legítima. Per això, i ara faré un petit parèntesi, però m'agradaria dir-ho, nosaltres treballem per la plena sobirania, per la independència de tots els territoris de nació catalana, no tant i no només per l'espoli fiscal, no només perquè ens maltracten, que és veritat, sinó també i sobretot perquè hi tenim dret, perquè som una nació i per tant, encara que haguéssim de viure pitjor, voldríem poder ser lliures i responsables de les nostres decisions i del nostre destí. I això és una manera d'entendre completament diferent de la concepció castellana que hi ha de la política. Les relacions entre els diferents territoris que constitueixen la nació catalana, però també la nació catalana respecte als altres pobles del món, penso que, si repasses una mica la història, tot i que també hi ha els seus clars obscurs i també hi ha les seves situacions, diguéssim, doncs, de les quals no ens en podem enorgullir, suposo que això, doncs, per desgràcia, passa a totes les nacions, però que en general ens sembla que hem de concloure que estan basades, aquestes relacions estan basades en el respecte mutu, en la paraula donada, en la col·laboració, en la solidaritat, en una concepció democràtica que per alguna cosa diem que Catalunya és el bressol del parlamentarisme i que això ho anem a buscar gairebé 1000 anys enrere. També valorem la diversitat i no pretenem unificar dins d'una homogenització i per tant respectem i s'ha respectat sempre les diferents maneres de ser, fins i tot també dins de la nació catalana. I sempre s'ha entès doncs, que València,
ha de tenir la seva sobirania política, i sempre, de fet, ja històricament ha estat així, que les illes també, el Principat, dins del Principat hi ha la Catalunya Nord, que històricament és el Principat, de fet, o sigui, forma part del Principat, per això l'Assemblea va decidir que Catalunya Nord es constituís com una assemblea més, com l'Assemblea doncs, de les Terres de l'Ebre o del Baix Llobregat. Però és veritat que té una especificitat diferent i no ens podem enganyar i creure que la situació de Catalunya Nord és la mateixa que pot ser Mont Vallès o el Segrià. No és la mateixa ni de bon tros. I els catalans que hi viuen i treballen i lluiten ho pateixen i ho saben prou bé. Segurament potser és el territori que té una situació més precària, no? Més precària i que hi ha molta, molta feina a fer. Ells en aquests moments no es plantegen la independència i saben perfectament que quan el Principat l'aconsegueixi, ells de moment no hi seran. Però ho entenen com una cosa ja inevitable en aquests moments i que segur que amb ells això els podrà ajudar també a despertar i a fer créixer el sentiment de catalanitat, que sí que hi és, però molt desdibuixat, i que en tot cas només mantingut per una minoria. Tenim, dèiem, més de 700 anys d'història comuna, basada en la sobirania política i en el respecte de cadascun de les parts de la nació. Això ho volem seguir mantenint així. I per tant, la voluntat de crear aquesta confederació no és pas la d'imposar res a ningú, tot el contrari, sinó que és la d'ajudar-nos mútuament en tot allò que des de cada territori se'ns demani als altres. Aquest treball conjunt, com pot ser a partir d'ara o quines coses pensem que podem entomar en aquests moments? Doncs, per exemple, entenem que hem de començar a parlar i a plantejar-nos quin haurà de ser l'encaix jurídic i polític de tots els catalans en la República Catalana. O sigui, en el moment que es constitueixi la República Catalana no podrem oblidar que hi ha una part de la nació que formarà part d'altres estats i que seguirà tenint els problemes que ja tenen ara i que nosaltres, tot i que segurament els primers anys tampoc no podrem, allò ja dir, ja ho tenim resolt, perquè segur que hi haurà uns anys que caldrà consolidar aquesta república i no podrem badar i caldrà cosir i generar el sentiment de pertinença a una mateixa comunitat per part de tota la gent que viurà a la República Catalana, però tampoc podrem oblidar la resta de la nació. I per tant, en tot allò que nosaltres puguem ajudar, segurament un cop ja tinguem la república consolidada podrem ajudar molt més, però també des del primer moment haurem de fer-ho. I estem segurs que ells ho faran, ens ajudaran ara en aquest moment, en aquests moments, en aquests mesos propers, que segur que seran difícils, i sabem que podem comptar amb la seva ajuda, i ells han de saber que també podran comptar amb la nostra en el moment que nosaltres ja no formem part de l'estat espanyol. I bé, una mica suposo que amb això, no sé si no queda clar després feu preguntes, però una mica la idea i l'esperit d'aquesta confederació és aquesta. Per acabar, tant el Tòfol com l'Antoni han parlat una mica de la situació de Mallorca i del País Valencià, jo no m'extendré perquè ja la sabeu o la coneixeu més bé vosaltres que jo, o tan bé com jo, només diré que, una cosa que segurament també ja sabeu, no? Que estem realment ara sí, de debò, en l'últim tram de tot aquest procés que vam començar a posar el primer granet de sorra el 2009, vam constituir-lo el 2012, és a dir, que no és una cosa que s'ha fet en 4 dies, n'ha sigut bufar i fer ampolles, hi ha hagut molta feina, moltes hores, i ara estem allò en el moment que ens ho juguem tot. I que, per tant, com més ens acostem aquí, més hem de vigilar de no malmetre tota la feina que hem fet. Tot allò que fem
ens ho hem de mirar amb lupa, des de la cosa tan tonta com fer córrer un Telegram o un WhatsApp que m'arriba i començar-lo a escampar, doncs alerta també amb això. Sembla que no té importància, però sí, perquè podem escampar coses que no ens interessa que s'escampin, coses que no són potser ajustades a la realitat, per exemple, si t'arriba una cosa que no saps d'on ve, que no hi ha la font d'on t'ha sortit, doncs no és assenyat fer-la córrer, perquè també ens poden arribar missatges malintencionats amb ganes de, justament, de buscar maranya. Tant alerta, perquè ara tenim uns mitjans que ens ajuden molt, però a la vegada també ens poden ajudar molt a entrebancar-los. En aquests propers mesos, també em sembla que ho ha dit algú, necessitarem a tots, absolutament a tots. No és la gent, el poble, no és l'única cosa que ens farà guanyar la independència, no és l'únic element, però és indispensable. Sense el poble mobilitzat no ens en sortirem. Haurem de defensar les institucions, haurem de defensar els polítics que s'estan jugant tot perquè el poble els ho ha demanat. Però moltes vegades critiquem els polítics i segur que els hem de criticar perquè no podem, perquè hem de ser crítics, no? Però també hem de saber que els polítics són indispensables, que sense el poble no ho farem, sense els polítics tampoc, sense les institucions tampoc, són tres potes indispensables, i que per tant hem de ser molt responsables en no tirar-nos pedres els uns als altres. Ens hem de fer costat, hem de fer pinya. I som molt avesats o acostumats a dir cadascú diu la seva, cadascú té la seva idea genial. Això ho hem de fer així, això s'ha fet allà, ho estan fent malament. Sí, a criticar-ho tot sempre i a més dir jo ho faria així. Bé, està molt bé. Hem fins ara des de l'Assemblea intentat recollir totes les aportacions, idees i propostes i ho intentarem fer, però siguem conscients que a partir d'ara hi haurà algunes coses que ens hem de limitar a fer de peons, de soldats rasos. No podem estar tots dient i posant-hi cullerada. Aquí cal, si això és un vaixell, necessito un capità, no 30.000 capitans, un capità. I insisteixo en això perquè em sembla molt, molt, molt important. Jo recordo que el 2013 era l'Assemblea General que es va fer a Girona, devia ser el març, jo vaig dir, a partir d'ara, com Ulisses, ens hem de lligar el pal. Taps a les orelles per no escoltar els cants de sirena, que en tindrem molts. Això era el 2013, doncs ara això ho dic repetit i augmentat i amplificat, perquè ara sí que de debò els cants de sirena sortiran per tot arreu, per tot arreu. I hem de no fer-ne cabal, no escoltar-los. Nosaltres tenim molt clar el nostre objectiu, sabem que l'aconseguirem de manera pacífica i democràtica i que només amb la nostra participació activa i pacífica podem aconseguir vèncer un estat, no un govern, com deia el Tòfol, sinó un estat poderós que té moltes eines que nosaltres no tenim, però nosaltres ens tenim a nosaltres mateixos i és això el que ens haurà de permetre acabar de reblar el clau per aconseguir la victòria final. I comptem amb tots els països catalans i després comptem que nosaltres podrem treballar per aquest somni de confederació de repúbliques catalanes. Gràcies.